Molts han aprofitat aquest diumenge per omplir el rebost o per comprar els darrers regals abans que arribin els Reis. Després de dos dies de descans, les botigues i centres comercials han tornat a obrir les portes. A mig de matí el sol ha sortit, però molts han aprofitat per entrar a botigues i centres comercials. De fet, avui és el darrer diumenge de l'any que els comerços tenen autoritzat a obrir. Els més afectats són els que han hagut d'anar a la feina després de les festes de Nadal i Sant Esteve. Fatal. Tinc que venir perquè no me queda més remei, però no m'agrada, és l'únic dia que tenim per descansar. Bona part dels consumidors han sortit a comprar menjar i productes de primera necessitat. La comida, nada más. Sí, lo necesario. Yo no soy de ir a comprar y no me gusta tanto. Aquí, para allá, a mí me vuelve loco. Però per altres, avui ha estat un bon dia per acabar de fer regals i provar sort amb la loteria del nin. Por mirar, para pasear con los niños. Para comprarle los reyes también. Nada, me venía a comprar unos lotardos. Lotería, hija, que me creía que me había tocado más y me ha tocado 20 euros solo. Els comerciants asseguren que els consumidors enguany no estan per gastar molt. Hay bastante movimiento, lo que pasa es que no es igual que el año pasado. Para nada. No sé si las tiendas de ropa, a lo mejor, como tienen que cambiar regalos y eso tal, pero nosotros lo de esta, pasamos el día más muy, muy tranquilo. Segons la Federació de Consumidors Independents, les Balears encatxalen les primeres places del rànquing de consum. Només aquestes festes, cada resident es gastarà una mitjana de 836 euros. Això sí, la xifra ha baixat un 10,5% respecte a l'any passat.